bones notícies per Pallejà. A partir de l'1 de març, després de molta paciència per part dels veïns, de reunions, d'insistir i parlar sobre l'estat del Pompibus que tenim actualment, a Pallejà tindrem un nou servei urbà del qual podrem gaudir gràcies a la licitació de l'àrea metropolitana de Barcelona i Soler i Sauret, que serà la nova empresa encarregada de dur a terme aquest servei. Aquest servei tindrà nous horaris, amb dos busos simultanis als períodes amb més freqüència, tindrà parades més òptimes, que tindran una connexió més directa entre Pallejà, Fontpineda, La Magina i fins i tot Corbera, per tindre transbord amb l'autocorp. Tindrem un sistema tarifari integrat amb el de l'ATMB, per tant, podrem utilitzar la T-Jove, la T-Casual, la T-Mobilitat, i després de les nostres reclamacions del PSC, unes marquesines a l'alçada d'aquest nou servei, més ben equipades, més còmodes i tapades per la pluja o per el sol. Estem molt contents per la col·laboració que ens heu aportat, molts de vosaltres, i seguim treballant per Pallejà.